El 5 de maig comença la preinscripció a les escoles bressol municipals. Per preparar el procés, els quatre centres organitzen aquesta setmana jornades de portes obertes perquè les famílies puguin conèixer el detall el que ofereix cadascuna. Expliquem la manera de treballar que tenim, la pedagogia que tenim a les escoles, i Bon bueno, veure les instal·lacions, expliquem el funcionament dels de, horaris i els preus i, el, i sobretot el que més tenen ganes de saber és la forma del de, de, procés de prescripció i de matriculació. Els pares poden fer un recorregut per les instal·lacions i resoldre tots els dubtes que els planteja la inscripció en un d'aquests centres. Bé, molt bé, són necessàries per veure les, bueno, els espais i, i conèixer una mica pels qui som primerizos doncs, ens, bueno, ens orienten. ara la veritat és que són tot incerteses, no? quan ho portes per primera vegada a l'escola, bueno, a la guarderia, no? i realment ens ajuda doncs, a i doncs, ens doncs, tira endavant la decisió. Una visita molt, molt aclaridora. Eh? Nosaltres que tenim l'experiència de, de tenir una altra nena que l'hem portat a una altra escola a Bressol, ens ha agradat moltíssim. I a veure si hi ha sort i pot, i, entrar aquí els dos nens. Mira, aquí tenim els dos patufets, eh? el Miquel i la Emma, i a veure si tenim sort. Podeu consultar els dies i els horaris al web viladecans.cat.